La jornada de dijous de Festa Major a Masriudoms va començar amb un esmorzar popular amb botifarres, cansalada i pa amb tomàquet que va reunir a grans i petits a la pista poliesportiva del poble. A la tarda l'activitat continuava sobre les 5 amb una activitat infantil, jocs tradicionals per als més petits que també van gaudir els grans. I ja a la nit, cap a 9:45, va començar la caminada de Masriudoms a l'Hospitalet de l'Infant. Es tracta de la primera vegada que es fa a la nit i va comptar amb molt èxit de públic amb una quarantena de persones que van completar els 8 quilòmetres per la muntanya. L'arribada va ser a la platja de l'Arenal, al costat del camp de futbol, on un bus esperava els caminants per portar-los de tornada a Masriudoms. Ja no pots més, no? S'ha portat superbé. Ja no puc, no?